Des d'aquesta òpera, Norma, de Bellini, fins a aquesta sintonia. La del programa Òpera en Texans, del Canal 33, han passat molts anys, uns quants. Era l'any 1973 i el nostre convidat d'avui va debutar com a espectador al Gran Teatre del Liceu. Era petit, només tenia 6 anys i es va avorrir molt, moltíssim. Durant tot aquest temps han passat moltes coses en la seva vida i gairebé sempre relacionades amb la música. I aquestes notes, aquestes 5 notes que han estat molt protagonistes del seu amor per la música. Ramon Gené, bon dia. Molt bon dia a tothom. Com estàs? Molt content, molt feliç de ser aquí. Ramon Gené, aquesta tarda, oi que és aquesta tarda que presentes el llibre? És demà a la tarda. Demà a la tarda, demà a la tarda. Si Beethoven pogués escoltar-me, perquè Beethoven ha estat fonamental a la teva vida, no? Beethoven és fonamental a la meva vida, sí. Per moltes raons, però sobretot perquè Beethoven és el primer compositor que va dir jo sóc un artista. És el primer compositor que va dir ja hi haurà 1000 prínceps, però només hi ha un Beethoven. I tu sempre, em sembla que és un moment del llibre que parles del seu funeral, no? De la gent que el va acompanyar en l'última adeu. Tant de bo jo hagués pogut ser allà, no? Per dir-li el que ha significat per mi, també, no? Quan Beethoven va morir es va començar a crear una llegenda al voltant d'aquest home. M'agrada pensar que després de Beethoven ja res més és igual, no només pels músics, sinó per tothom, que tothom després de Beethoven d'alguna manera està obligat a trobar el seu camí i a fer el seu camí, no? I quan Beethoven va morir va sortir una munió de gent, no? I fins i tot alguns compositors famosos van portar el seu fèretre, no? I penso, tant de bo... Entre els quals Schubert. Que tu se't va aparèixer amb un mirall, que això explica... Això està explicat. No, escolti, jo he tingut molts convidats a la vida, he entrevistat a molta gent, però entrevistar una persona que Schubert, quan un es mira al mirall, se li apareix Schubert al costat, no m'havia passat mai. És un bé. Quan va ser aquest moment? És una llicència per trobar... Bé, tothom sap que hi ha moments a la vida que... Que tens dubtes sobre cap a on vas, no? Exacte, no? Arriba un creuament de camins i has de pensar cap a on vas, no? I bé... I va aparèixer ell i li va dir... Tenir el consell de Schubert per aquest moment va ser... Home, així qualsevol, Ramon Gené, mira tu! Sí, va ser allò que se'n diu, permeteu-me el barbarisme, un lujo. Però hi ha altres referents, a part de Beethoven, en la vida o de Schubert, que després en parlarem, Mozart i Rossini? Mozart i Rossini com a referents d'imaginació. Sí? D'homes d'imaginació desbordant. D'homes que, més enllà del seu coneixement, que en tenien i en tenien molt, van poder fer totes les coses que van fer perquè no van deixar mai de pensar que podrien fer tot allò que volguessin. Aquest punt de bogeria, de guspira, que se li veu també en els ulls de Ramon Gené i que els espectadors, que els són oients... que segur que ens estan escoltant ara, reconeixen en la manera com en Ramon Gené ens ha contagiat l'entusiasme per la música. Aquest punt d'imaginació que ha aplicat en el programa, que al final ens ha apropat a allò que molta gent considera que és a vegades complicat de fer arribar. Home, moltes gràcies. No ho sé, aviam, moltes gràcies pel comentari. No, jo l'únic que faig és intentar explicar les meves cosetes, no? I les intento explicar com jo les sento. I sempre he pensat que la música no és música. Bé, sí, la música és evident música, però no només música. La música és la vida, explica la vida, no? Però a veure, pels culers deprimits que tenim avui, que n'hi ha molts, digui'ls quines connexions hi ha entre Messi i Puccini, per veure si així s'animen, perquè avui no és un bon dia. Messi i Puccini, oh, vici d'arte, això és el vici d'arte de la Tosca, que diu exactament això: he viscut de l'art, he viscut de l'amor, vici d'amore. I quan arriben maldades, pregunta, el que està dalt li pregunta, per què em recompenses d'aquesta manera? Ho he donat tot, ho he fet tot. Però tornant a Puccini i Messi, Puccini és el compositor immens, complicadíssim, des d'un punt de vista harmònic, des d'un punt de vista fins i tot i que molta gent no ho cregui, intel·lectual, que fa que tot sembli molt fàcil. I sempre quan vaig jugar a Messi penso en Puccini, perquè penso, ostres, això que fa aquest tio deu ser tan difícil. Però jo veig com mou la bola
jo em sentiria capaç de fer-ho igual. Però en canvi no, estic segur que no ho podria fer. I molta gent que pensa que Puccini és un compositor fàcil, que sàpiguen que és extremadament difícil. Ara al Liceu s'està fent la Tosca, s'està fent Tosca, precisament, amb un repartiment de luxe, i jo convido tothom que hi vagin, perquè sentiran a Sondra Rodbanowski, que és la soprano del moment, que està extraordinària, i sentiran a Brogio Maestri, que fa un malvat escàrpia increïble. Ara l'estem escoltant, precisament. Tu sempre dius que un cop entres en el món de l'òpera ja no en surts. Sí. I això ho diu una persona a qui li va costar Déu i ajuda entrar-hi, eh? Sí. Perquè no ho hem comentat, però aquella primera vegada teva al Liceu amb 6 anyets que t'asseus allà i dius per favor, no vull ni pensar què hauria passat si hagués tingut un iPhone o un telèfon a la mà, perquè igual s'hauria posat a jugar... Evidentment, però en aquella època no n'hi havia. Candy Crush. Imagina't, el Candy Crush, això mateix. Imagina't que hi havia... que cantava la Cavaller i cantava Norma, no? I cantava el que hem escoltat al principi, aquesta diva. Però, escolteu, vaig adormir-me. Vaig adormir-me. I vas aconseguir que, malgrat que els pares volien que estudiessis piano, perquè tu estudiaves piano i tal, sí, t'alliberessin, no? Exacte. Alliberar-me del piano, de la tortura. Perquè, clar, la música és molt maca des d'un costat, però quan has d'estudiar-la... Vull dir, la música és una disciplina difícil, és una disciplina molt exigent, que requereix sacrifici, etcètera, etcètera, etcètera. I potser quan un té 7, 8, 9, 10, 11 anys... doncs bé, no és fàcil. Jo amb 11 anys vaig aconseguir, perdoneu-me, alliberar-me. Es va alliberar, es va alliberar, i es va fer, bueno, va passar l'adolescència, i de jove cantava als bars, a les discoteques, i cantava, sí, coses com aquesta. Start spreading the news. I'm leaving today. Ei, gran cançó, eh? Gran cançó. Home, molt bé. Jo ara cantaria, però estic molt, com podeu veure, et demano disculpes, estic molt enregullat. És que hi vaig arribar de Milà molt, molt tard al vespre i estic, per tota la setmana treballant, estic una mica enregullat. Ell cantava això, però un àngel se li va aparèixer al camí, que és una gran dona, sí, que tots dos vam tenir el privilegi de conèixer, que és Victòria dels Àngels, però en el teu cas et va marcar definitivament la vida, eh? Sí, sempre hi ha moments a la vida, penso, de tothom, en què fas clic. Alguna cosa passa i de sobte te n'adones que les coses no eren com pensaves. I ella va ser la persona que em va donar l'oportunitat, sí, de saber una miqueta qui era. En una audició, no? Ella et va fer una audició. A casa seva. A casa. A casa seva. I aleshores vaig cantar això amb la poca vergonya que jo tenia. Li vas cantar al New York, New York. Sí, vaig cantar New York, New York. Acabó. Em va dir, per què no cantes alguna altra cosa? I vaig dir, aleshores vaig cantar My Way. I aleshores em va dir, però per què no cantes alguna cosa d'òpera? Vaig dir, escolta, jo odio l'òpera, entén? O sigui, no puc, ja vaig alliberar-me de l'òpera. I llavors em va dir, escolta, tu què et passa? És que estàs escarmentat. I era així. I era així, evidentment, era així. Perquè, clar, quan comences a anar al Liceu amb 6 anys, evidentment, escarmentar-se és una de les possibilitats bastant probables. I bé, ell es va oferir a fer-me classe, i jo vaig tenir el privilegi immens d'estar amb ell al seu costat, anar a les tardes a casa seva, estudiar, ella seia al piano... jo, doncs... Perquè ella li va fer un regal a Ramon Gené quan va sortir d'aquella visita. Sí, la primera vegada a l'audició ja em va regalar dues coses. Em va regalar un disc de la Bohème, l'altra cosa la trobareu al llibre, però anem només al disc de la Bohème. Em va regalar el disc de la Bohème on ella cantava, i aleshores em va dir, escolta, escolta'l. I aleshores... Exacte, això és ella cantant la Bohème. Oh, bella la chatta. Respon el tenor. Non stia sull'uscio, il lume vacilla al vento. Bé, em va dir... Quina dona, Victòria. Sí, em va dir, escolta't el disc i si t'agrada em tornes a trucar, si no cal que em tornis a trucar mai més. I la va tornar a trucar? Sí, vaig posar-me el disc una nit a la meva habitació, vaig estirar-me al llit, vaig posar el disc i després de moltes coses que explico vaig fer clic i l'endemà la vaig trucar i a partir d'aquell moment, diguéssim que... tot va canviar per sempre. I com eren les classes de Victòria dels Àngels? Bé, era una experiència quasi bé, si em permeteu l'expressió, quasi bé mística. Anàvem una miqueta tot més enllà de la música, una experiència de vida, una experiència vital, una experiència de cercar, d'intentar cercar el que és de veritat a la vida,
que era una miqueta la seva obsessió. Sempre em deia, escolta, la música és molt més que música.